nomenar per part de la Diputació de Castelló aquest 2023 com a any del Papa Luna. Com bé saben, el 23 de maig es commemora el 600 aniversari de la mort de Benet XIII, el Papa Luna, aquí a Penyíscola. Una commemoració que ni el poble de Penyíscola ni el d'Illueca, on va néixer, ni la Diputació de Castelló, com a responsable de la conservació i gestió del castell del Papa Luna, anàvem a deixar sense commemorar. Per això cal fomentar la participació social. I què hem fet aquí des de la Diputació Provincial? Fomentar la participació, i és el que busquem precisament. I això ho fem amb tota la bateria d'activitats divulgatives. En el espacio que gestionan de forma magistral desde hace muchísimos años, podemos tener una programación que entiendo a la altura de las circunstancias. Nosotros aportaremos nuestro granito de arena, habrá una ceremonia el mismo día de la difunción del día 23 de mayo, pero con un concierto que ha diseñado un grupo conocido, la Capilla dels Ministers, a nivel de nuestra comunidad autónoma. Vamos a hacer un concierto en honor a la música del momento y en honor a la figura del Papa Luna. I este 600 aniversari del Papa Luna puga tindre un bon esdeveniment per a que tots conjuntament treballarem per a la rehabilitació del Papa Luna, perquè ja sabeu que la Iglesia encara el considera com antipapa, no?